Tens material audiovisual que vulguis difondre? Vídeos de lluites veïnals, manis o missatges subversius? Actuacions o sèries que vols compartir? Què fas asseguda al sofà? Surt al carrer, grava i envia'ns el teu vídeo. A la mosca el difonem, la mosca torna a volar! Sintonitza el 28 de la TDT.